La catifa vermella al mig de la plaça Miquel Bosch indica el camí que hauran de recórrer els i les models que participen a la passarel·la de moda de Bigues i Riells del FAI. L'activitat és la principal novetat de la 5a edició de la Nit del Comerç, organitzada per Virca, l'Associació de Comerciants de Bigues i Riells Comerç Actiu, amb l'objectiu de donar a conèixer el comerç del municipi entre la població. Les models d'aquesta passarel·la són les mateixes clientes dels establiments de roba del municipi, que valoren així l'experiència. Bueno, ha sido una experiencia muy divertida, muchísimos nervios, porque hemos tenido muchos nervios. Y encima no sabíamos hasta el último momento si realmente lo íbamos a poder hacer o no por el tiempo, por esta variante. Sí, porque esta mañana nos hemos asustado un poquito, que ha empezado a diluviar. Pero bueno, muy bien, muchos nervios, pero al final ha salido todo muy bien. Yo no sé si repetiré la propera edició, però ha estat una experiència super maca, super emocionant. I jo què sé, estàs al poble i és molt maco, no? El sortir, la gent, la cara que posa, està molt guai, és molt xulo. Elles són tres de les models que han desfilat en una passarel·la en la que s'hi ha mostrat roba i complements de diversos estils, per home, dona i joves, amb un element comú. Tot es pot trobar als comerços del municipi. La gent, nosaltres tenim un comerç local, un comerç de proximitat, de força qualitat, i el que volem és que la gent ho coneixi i que compri els seus productes, perquè és molt important per tots els pobles que tinguin vida i que tinguin una vida comercial important. La 5a Nit del Comerç ha comptat amb altres activitats, com ara paradetes, tallers infantils i música en viu i discjòqueis.